clasificaba a 1 segundo y 2 décimas el equipo de Suzuki català Cram amb el suís Juno Ferrer i el francès Souchet. Per darrere, tercer millor temps, la Kawa de l'equip de casa Pro Elite Racing Team. 11:53. Espectacular, de Enduro World Championship. Els dos primers classificats, tant l'equip de Pol com el de Suzuki català, són de la mateixa categoria d'Endurance. Recordem que amb aquest número 4 el pilot de la Pol és Pedro Vallcaneras. El pilot segon és l'equip de Suzuki català, qui portarà la moto. Poli preparat, 30 segons, últimos 30 segundos. Tot el Poli preparat, vinga, va, circuit!